I com a president el que fa especial l'OCEP és la família que formem tots. Un ambient diferent, aquí som més una família, diguem-ho així, ens anem a passar més bé, ens anem a disfrutar, que ens agradi el bàsquet, disfrutar del bàsquet, buscar un companyerisme entre tots nosaltres. Jo crec que aquí donem cabuda a tothom, de tots els nivells, de tots els llocs, i crec que és un club molt familiar. El club aquest neix un estiu, ens vam reunir un grup de jugadors de tota la província i vam decidir muntar el club. Llavors, què va passar? Que vam dir, on podríem jugar? Vam dir, com que érem de la comarca, vam dir, podem jugar aquí a Vallfogona en el nom de CEP Ponent. CEP Ponent vol dir tot el d'això, tota la província i tota... Exacte, d'això. Llavors vam formar el club, vam formar un president, un secretari, un vicepresident, que jo vaig començar com a vicepresident, i llavors era un altre president. Vam fer tots els estatuts i vam tirar endavant. L'any següent el president va plegar, i llavors vaig entrar jo com a president, al Sènic del Poble, vam dir continuem endavant. I així vam durar mentre els jugadors no es van fer grans. Quan els jugadors van arribar als 30-40 anys, llavors vam dir, això no pot ser. I vam dir, canvi, i llavors vam fer un canvi i vam canviar tot el club i vam començar amb els petitets. En aquests moments ens trobem gairebé a segona generació, o sigui, molts dels pares i mares actuals havien estat jugadors i jugadores, ells quan eren joves, i és una miqueta el relleu generacional, que és el moment que ens trobem una mica ara ja. Vam començar amb júniors, cadets, i a mesura que amb els anys han anat passant, hem anat fent tots aquests 11 equips que tenim avui dia. Llavors vam començar també a tirar amb jugadores, amb sèniors, noies, que els agradava, que havien jugat, i així també va començar a sortir el que és tots els equips de darrere. Jo quan veig gent que ve aquí pagant, perquè tots els equips, clar, per poder sufragar, tothom paga les quotes, les matrícules, els equipatges, i veig que la instal·lació, clar, hi ha gent que ve d'altres clubs amb instal·lacions millors, amb condicions millors, sobretot amb sènior, hi ha clubs que no paguen i venen aquí pagat. Suposo que és que hi ha molta gent que fa moltes coses i que fa que la gent s'hi trobi ben acollida. De futbol, tenim la Ràpida, antigament teníem l'equip de futbol sala, Vallfogona està jugant també l'equip, hi ha dos equips, el de veterans de futbol i l'amateur de futbol, i després tenim els 8 equips actualment que són de bàsquet. Però pel que suposa l'entorn de l'Ajuntament és un moviment molt gran, tant social com de canalla, com activitats esportives, vinculació al poble, que no sols és vindre a fer el bàsquet, sinó que els restaurants, bars i tot això, i donar-nos a conèixer tot el que és província de Lleida, i qual també quan es jugava en província de segona catalana, quan juguem a nivell de Barcelona, Tarragona, és donar a conèixer el poble i suposo que ens situïn dins del mapa. Jo suposo que el futbol amb nois és o futbol o bàsquet, i és el que els fa dividir, potser. Amb noies no hi ha tants esports, o potser el bàsquet és més de noies, i a futbol s'hi dediquen menys noies. I potser és l'esport estrella amb noies. Sí que s'ha de reconèixer que en un municipi de 1.800 habitants tinguem com a mínim 8 equips de bàsquet,
costa. I gràcies a en Ricard, la feina que està fent en Ricard, amb tot l'equip directiu, entrenadors, és molt bona labor que estan fent. Auge, hi ha hagut auge, doncs cada any mínim 8 equips que t'estic dient. Hi ha anys 12, 14, 8, 7, però bueno. Com a aficionat, tinc que reconèixer que quan les júniors van quedar campeones, que van guanyar la Lliga, a part de que els sèniors també han quedat segons i d'això, llavors, personalment, el meu record més bonic que tinc és veure els crios començar de 8 anys i acabar a sèniors. Aquest és un record que tinc com a jugadors. I personalment, a part que hem fet molts viatges, tinc un viatge que vam fer a Itàlia, amb un torneig que vam anar a Itàlia, que allí també ens ho vam passar, però bueno, és que hem fet molts tornejos. Aquests són uns records molt bonics. Són tants anys que he jugat i ara he tornat a fitxar que, no ho sé, moments claus, doncs els entrenaments que fas amb les companyes, l'amistat que generes amb la gent que jugues, partits que han sigut clau per guanyats o perduts, no ho sé. Jo suposo que el que diria més és l'amistat que generes envers el bàsquet, amb diferent gent de tot el club. Mira, jo et puc dir que el millor moment és gairebé cada dia que hi ha partits, que arribo aquí i veig que l'Estanis, que és el president, ja ha vingut, ja ha posat la taula, ja ha netejat els vestidors i veus que s'acaba, que són 2 o 3 partits al matí, 2 o 3 partits a la tarda i arribem a les 11 de la nit, que estem destrossats, però que s'han fet tots els partits, que tothom s'ha presentat, que els partits han anat bé i mira, i si a sobre en guanyem algun, doncs ja és la repera.